Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. És un plaer tenir-vos aquí per la presentació d'un llibre tan interessant i, a més, a mi particularment, com a ecòleg, doncs em fa una certa gràcia. Jo sé que tenir un premi europeu de divulgació científica, Estudi General, que és el que ha aconseguit aquest llibre, com altres, cada any que fa Bromera, doncs que té un marxam de qualitat, però no només això, sinó el tema tal com està plantejat està força bé. Jo sóc dels que veig els gots mig buits, de manera que No, vull dir que per això està bé que hi hagi qui el vegi mig ple, no? Des de fa molts anys, tant a les classes a la facultat com en conferències, com en algun dels meus llibres, després d'explicar el canvi climàtic i doncs de la meva manera, gairebé sempre acabo dient que la situació és molt greu, és complicada, potser es poden fer petites coses, però no hi ha remei. El remei serà, si és, serà d'aquí uns quants segles, la inèrcia de l'atmosfera i de l'oceà encara més és enorme, de manera que desenganyo i això a la gent la deixa molt parada, especialment a les conferències en escoles i així a les classes de la facultat ja no tant, suposo que estan acostumats a sentir qualsevol cosa. No fa ni dos dies que ha sortit en una d'aquestes revistes de Nature, em sembla que és Nature Communications, alguna cosa així, un article d'en Josep Peñuelas, que és membre de l'Institut, que va ser membre del departament i que és segurament avui dia l'investigador en coses d'ecologia terrestre, d'ecologia global, potser el millor que tenim a Espanya. I l'any passat va tenir el Premi Ramon Margraf d'Ecologia. No? I resumint molt el que diu amb el seu article, és això, que la situació és molt fumuda, que només hi ha dues maneres d'aturar el canvi climàtic, deixar de produir ja diòxid de carboni i altres gasos d'efecte d'hivernacle i trobar un sistema ràpid també, una cosa que s'ha de fer ja, de captació de diòxid de carboni del que hi ha a l'atmosfera. No n'hi ha prou en passar d'un dia a l'altre, cosa que no podrem fer, d'una economia, una indústria basada en els combustibles fòssils, uns vehicles basats en el gasoil, la benzina, passar a electricitat. Si fos possible, doncs això representaria un trasbals enorme, però no ho serà, d'un dia per l'altre no ho serà, i només cal veure això que ens diuen, no? D'aquí 10 anys els vehicles, no sé què, d'aquí 20 anys el parc automobilístic amb gasoil, doncs s'haurà de transformar. Bueno, suposant que això fos possible, encara quedaria una quantitat enorme de diòxid de carboni a l'atmosfera i als oceans. I això no s'ha trobat el sistema per liquar-lo, per emmagatzemar-lo, per absorbir-lo. Més aviat ho estem fent al revés, estem estassant boscos, selves. De manera que està molt bé que algú digui encara hi som a temps, encara hi ha possibilitat, és molt difícil, però encara hi som a temps, especialment per si això anima algú a fer-ho. Fullejant així per sobre el llibre, ara en Xavier em deia, tu ja t'ho saps això, no m'ho sé, hi ha coses que no m'ho sé ni molt menys, però fullejant així per sobre, un d'aquests aspectes que jo crec que donen, un dels molts possibles, potser l'Andreu n'explicarà un altre, d'aquests aspectes que diuen fins a quin punt estem fent marrades, estem anant en un camí que no toca, és la previsió de que el demà serà com avui, només que amb petits canvis, no? Que el progrés anirà millorant, etc. I em refereixo, hi ha molts aspectes que podria dir, però un en concret és l'expansió enorme que ha tingut en els darrers anys i encara la previsió és que segueixi del port de Barcelona, segurament a València deu passar una cosa igual, no? Perquè hi ha l'experiència de que doncs, a través del canal de Suez, els xinesos, japonesos, coreans, indis, etc., aporten a Europa tota la seva producció,
Després també fan el mateix cap a les Amèriques, no? Però arriben a la Mediterrània i el gran port de la Mediterrània, que és el port de Barcelona, després des d'aquí, amb els problemes que ja sabeu, que les connexions no són encara les que haurien de ser, però des d'aquí es reparteix a tot el món. I els xinesos també han fet una aposta molt forta, jo no sé si la meitat o el 90%, no sé, del port de Barcelona ja és d'una companyia xinesa, i les previsions són que encara s'ampliarà molt més. Bé, ara la situació és aquesta, perquè el camí més curt per arribar a Europa és a través de Suez. Si, tal com indiques tu amb aquest gràfic de la pèrdua de gel de l'Àrtic d'aquí pocs anys, em penso que fa 2 anys ja, durant l'estiu, un vaixell que no és trencaglaços ja va passar per l'Àrtic, no? Si això és així, això vol dir reduir en un 20% la distància entre Corea o Japó, i no Barcelona, sinó Rotterdam, Hamburg, alguns d'aquests grans ports, Londres, d'aquests grans ports europeus. Per tant, pot ser molt bé que el port de Barcelona, que haurà seguit creixent, perquè la idea és que tot serà igual, només que més gran, pot ser que acabi com segon, des del punt de vista de la metal·lúrgia, de la indústria nàutica, o la ciutat, al costat de Marsella, és a dir, aquestes grans, o Chicago, que també ha fet figa, des del punt de vista de la construcció automobilística, perquè més del mateix, això no funciona. El sistema canvia molt ràpidament i no som capaços, és a dir, els científics i els profetes, els que no es fa massa cas, sí que ho són, però els polítics no són capaços de canviar una mica el seu xip, no? De manera que tot això ho dic perquè és important que hi hagi un vademecum ben escrit, a més, que serveixi perquè tothom, inclús els polítics que tenen altres maldecaps, ho llegeixin, que ens doni això, les claus per entendre i aturar el canvi climàtic. Per entendre, ja, si, penso que l'únic que no ho entén és en Trump, però per entendre, ja fa temps que entenem el que passa, que com aturar-lo, com frenar-lo, com tal com jo ho veig, en una escala de temps molt llarga, però que, clar, s'ha de començar a treballar. És allò de havíem d'haver començat no ahir ni abans d'ahir, sinó fa el segle passat, segurament, i no s'ha començat com tocava. Bé, doncs, de manera, penso que és una bona aportació. La prova és que et fan explicar el llibre per tot el País Valencià i ara, pel que sembla, per tot Catalunya, cosa vol dir que ha tingut el seu ressò, i per tant, doncs, enhorabona, i esperem que aquestes claus per aturar el canvi climàtic algú se les cregui i comenci a fer les coses petites que es poden fer a una escala local i després regional i després, si cal, a una altra escala. Amb una mica de sort hi haurà un impeachment i tindrem un altre president americà que potser serà més raonable, amb una mica de sort, ja ho veurem. Molt bé, doncs res més. Ets tu que has d'explicar el llibre tal com tu creguis convenient. Endavant. Bueno, moltíssimes gràcies. M'ha fet gràcia que, bueno, gràcies, si t'agrades a Peñuelas, va ser a la primera persona en la qual vaig intentar fer la tesi, i li vaig estar intercanviant uns correus i tal, fa molt de temps, però és que al final pues, la carrera científica va acabar tirant per un altre lloc, no? Però des d'aleshores sí que el seguís, i de fet vaig començar a llegir sobre l'article que hi famós, crec que és de 2003, del Montseny, com van pujant la vegetació, no? Com es va movent, i va ser un dels primers articles on em vaig donar compte que efectivament el canvi climàtic, això era una cosa, bueno, al País Valencià diem que això és de veres, que ho diu un humorista allà, que és una cosa que està passant, no? Que ja no va més de models, per molt que ens calguin molts models, no? I per cert, abans d'ahir me vaig trobar, ara quasi el premi, la veritat és que està molt bé i estic molt content d'haver-lo guanyat, per molts motius, però a més és que l'any passat es va triplicar el número de gent que es presentava, i justament vaig anar a la ràdio i una de les persones que estava enmig entrevistant-me s'havia presentat al premi, i fa, tu me vares guanyar el premi, i estava, no sabia com... Intentava vendre el llibre, però clar, me sabia mal perquè l'home este pues, també tenia un poc d'aixina, no? Bueno, el llibre al final és... jo soc ambientòleg, la veritat és que després m'he reconvertit a l'ecologia, almenys en investigació,
I la meva intenció era fer una cosa més o menys comprensible, no? Al final els ambientòlegs també tenim aquesta sort d'haver fet economia, dret, sociologia en la carrera, i el canvi climàtic va més enllà d'un problema ambiental. De fet, el mateix president Rajoy, i això n'hi ha que dir-ho, que en 2007 confonia clima i meteorologia, en 2015 va dir que era el problema ambiental més gran que teníem, i ara, l'altre dia, en un tuit, i això és de veres, va ficar que era el major problema ambiental, social i econòmic. I jo crec que això, almenys, comencen a moure's algunes idees prèvies que és important, no?, en el moment. I jo la presentació del llibre la faig, bueno, depèn un poc del dia, tractaré d'intentar que la gent veja el got mig ple en comptes de mig buit. Te puc assegurar que hi ha molts moments en els quals el got se veu mig buit, perquè no per això, a veure, tinc això, bueno, en aquest cas és més difícil, no? Però el canvi climàtic moltes vegades quan es parla tot el món pensa en aquestes imatges. El canvi climàtic no va d'això. De fet, ara mateix, jo estic molt content, estic en contacte amb un grup de recerca d'Anglaterra que es diu Climate Outreach, i tenen un projecte que es diu Climate Visuals, que espera donar-li altres imatges al canvi climàtic més enllà d'aquestes, no? Perquè el canvi climàtic, en el fons, i si me deixa la cosa esta, exacte, va d'això, que són espí, que som nosaltres, i el que vull dir és que hem de reenfocar de què parlem quan parlem de canvi climàtic. Les primeres xerrades que jo feia, també és de veres que algunes d'elles eren de ciència en el pub, i aleshores en una cervesa, en dos, te vas animant, no? Però sí que passava molt de temps explicant aquest tipus de gràfiques, no? Gràfiques de temperatures, reconstruccions paleoambientals, donava moltes dades per a que la gent tinguera molt clar que el canvi climàtic, pues, era una cosa que estava passant. Ara ja no, directament en el llibre està, i si no està en el llibre la gent ho pot mirar, i hi ha moltíssims recursos, no tants en la nostra llengua, però sí que hi ha recursos per a veure que el canvi climàtic efectivament està passant, i sobretot que l'estem causant nosaltres, no? Això és la concentració del diòxid de carboni, que em sembla que a tots vos sonarà. O sigui, és una cosa molt evident, però sí que és de veres que escriure un llibre, a banda de bussejar, en capbussar-te en el que són articles científics, te dona l'oportunitat de, bueno, te dona l'oportunitat, si vols, si pots, vaja, i tens temps, d'intentar buscar en revistes, direm, de cultura popular, no? I a mi, per exemple, aquesta imatge me va colpir més que quan vaig llegir lo de Guy Callender en el 39 o lo de Arrhenius a finals del segle XIX, perquè això és una foto dels anys 50, de l'any 50 específicament, i el que diu és que, bueno, que aquests xiquets, que són dels anys 40, ja viurien en un clima més càlid, no?, que els seus avis. Vol dir que això, que estem molt de temps parlant d'aquestes coses. Evidentment, després trobes les bases, direm, fundacionals del canvi climàtic, per dir d'alguna forma. Este és un dels articles més famosos de Hansen i col·laboradors de l'any 81. I sí que és de veres, així jo crec que n'hi ha que dir-ho, i jo mateix em vaig donar compte, no ho sabia, o sigui, no ho sabia, no pensava que estava més clar, no? Com les observacions realment són molt difícils de distingir de lo que són la variabilitat natural, i això n'hi ha que dir-ho. El que passa és que comencen a haver ordinadors, comencen a fer modificacions, i el que es veu és que evidentment la cosa se desmadra si no fem res, no? En l'escenari en el qual continuem fent exactament el mateix. Hansen, a més, no és que es publica l'article, sinó que a més és un científic, és compromès, perquè a més l'han arrestat diverses vegades en la porta de la Casa Blanca, i en l'any 88 va testificar, no?, en el Congrés dels Estats Units, i va dir, escolta, això que jo vaig publicar ja fa un temps, això està fent-se realitat, i a més a un ritme relativament accelerat. En els anys 80, a més, en el 88 en particular, comença a parlar-se de canvi climàtic molt més, se crea el panel intergovernamental de canvi climàtic, ja vegeu que són els 80 per les pintes, i la dona que vegeu en la foto és Gro Harlem Brundtland, que va ser la primera que va parlar de desenvolupament sostenible, la primera, la que va ficar-ho sobre la taula, no?, dins del marc de la ONU. Clar, la pregunta que jo em feia, i així ve un poc el nus del llibre, la pregunta que em feia és per què, si estava en la cultura popular en els 50, si en els 70-80 ja teníem prou dades, i a més en parlàvem prou, el primer acord del clima és del 97, i a més és tan raquític com Kyoto, que només aspirava a una reducció del 5% de les emissions.
Això el que provoca, aquesta pregunta que faig jo i jo crec que ens fem molta gent, el que provoca és que al final la imatge que tinguem de les cimeres internacionals sobre canvi climàtic siga esta, no? Que es diu, és una escultura d'Isaac Cordal que es diu Políticos discutiendo de cambio climático. I la pregunta que jo em feia arran d'aquesta escultura, que en el fons el que fa és sintetitzar una pregunta, no? Que és per què hem tardat tant. I em vaig donar compte, no només quan escrivia el llibre, sinó quan faig aquestes presentacions, que quan jo explicava el canvi climàtic fa 3, 4, 5 anys, me mancava una cosa fonamental. Jo passava molt de temps explicant les causes físiques, diríem, climatològiques, el per què sabíem que érem nosaltres, etcètera, etcètera, i després explicava una sèrie de solucions, també val a dir que eren solucions moltes vegades de llocs comuns, no? Renovables i aquestes coses. I enmig me deixava una cosa, que era que la gent me deia, vale, no ho entenc, si tu, que no eres de la FIA, saps? Això no és un coneixement secret i està obert i està en totes les universitats, si el problema és tan greu com dius i tenim dades des de fa tant de temps i a més tenim solucions més o menys a l'abast de la mà, per dir-ho d'alguna forma, per què no estem fent res, no? Per què estem tardant tant? I aleshores va ser quan vaig començar en la part del llibre, que és la quarta part, realment, de tractar d'explicar per què tardem tant. El primer culpable que vaig trobar, més enllà de les petrolieres, que jo crec que tot el món acabem de pensar, no? Petrolieres, és el nostre servei. Com, bueno, jo vinc d'ambientals, però vaig fer ecologia, però a la vegada també m'ha interessat sempre molt l'evolució humana. Bueno, ara sembla que la nostra espècie té un centenar de milers d'anys més del que semblava, encara que avui he llegit una discussió al respecte sobre l'espècie, era una espècie, en fi. En qualsevol cas, les amenaces a les que s'enfrontava el nostre cervell en la sabana africana fa 200.000 anys no tenen res a veure amb les que s'enfronta avui en dia. I de la mateixa forma que és molt bo per a detectar amenaces immediates i descobrir un lleó que se l'ha de menjar, és molt roïn planificant a 20, 30, 40 anys vista, no? I això, la veritat és que és un impediment, diríem, de base. Molta gent es pensa que és que no ho entenem, és que som tontos. Ens falten moltes coses, moltes ferramentes, molta educació, però partim d'una mala base, que és que tenim una ferramenta que és la que ens permet pensar que no està precisament preparada per a aquest tipus de decisions a llarg termini. No, no té incentius per a fer-ho d'alguna forma. No només no té incentius, sinó que nosaltres, els que li donem, són un poc equivocats. Quan parlem de canvi climàtic, i això ho hem vist en la primera diapositiva, sempre parlem d'imatges molt negatives. No? Clar, això arriba a un punt en el qual el personal li desborda. Tots tenim molts problemes en el dia a dia i si comencem a afegir a més imatges negatives d'un altre tema, ha, a més el canvi climàtic està demostrat ja, dir, que afecta la salut mental, no només de la gent que li afecta directament, sinó com a tema d'angoixa recurrent, no? Més encara la gent que l'estudia, el treballa o n'escriu llibres, ja us ho dic. Però bé, bueno, estan donant referents que al final desborda aquesta piscina. No? Això és d'uns manuals de Yale, que estan molt bé, que parla de psicologia del canvi climàtic i li fiquen el nom de la piscina de les finites preocupacions. Bueno, perquè arriba senzillament un punt en el qual, per molt que li tires, no te vas a preocupar més perquè acaba desbordant. I després, una cosa que em va fer replantejar-me moltes coses, jo sempre m'he definit com a ecòleg i ecologista, que no és el mateix. De fet, he tingut discussions al respecte, no? Però sí que és de veres que també he militat en moviments ecologistes i te dones compte que has explicat algunes coses de forma millorable, anem a dir-ho, no? Què passa? Que quan, i això està molt d'ara de moda en política, quan emmarquem el relat del canvi climàtic en una qüestió purament ambiental i li diem a la gent, això és un problema dels ossos polars, és un problema de l'Amazona, és un problema de la natura, no? Per exemple, es relaciona amb el Dia Mundial del Medi Ambient i en aquestes coses, el que fem és que no s'acabe preocupant del que realment és el canvi climàtic i que quan tu li parles de canvi climàtic associa de què li vas a parlar i desconnecta immediatament, no? Hem tingut una mala narrativa del canvi climàtic i això ve donat senzillament perquè les organitzacions ecologistes van ser les primeres que van començar a explicar aquest problema, també per deixadesa de governs, d'institucions, de fins i tot d'universitats, i això n'hi ha que dir-ho, però clar, és el moment de que direm que d'alguna forma fem, bastim un relat coral del canvi climàtic. A més, has dit una cosa i volia discrepar un poc. Has dit, és un problema que claus per entendre i aturar el canvi climàtic, i has dit, jo crec que l'entenem, jo també pensava que l'enteníem, però em pensa que no l'entenem tan bé com ens agradaria. Això és d'una enquesta meua de Twitter, perquè jo soc un
un poc addicte a les xarxes socials, només un poc. I la fique, de fet, en el llibre la fique, i m'alegre que tant la universitat via la càtedra com Bromera no hagin ficat ningú tipus de reparo en ficar una cosa de Twitter en un llibre de divulgació científica, perquè n'hi ha diverses referències. Lo al·lucinant és que coincideix fil per randa en els estudis que n'hi havia prèviament a nivell de l'estat espanyol sobre aquestes males concepcions de la capa d'ozó i del canvi climàtic, que no tenen cap mena de relació, el forat de la capa d'ozó i el canvi climàtic. Evidentment, l'ozó com a gas té relació tant a nivell troposfèric com estratosfèric, però direm que l'impacte de la capa, del forat de la capa d'ozó és molt menys preable. El problema és que la gent, i això després ho he anat veient en les xerrades que he anat fent, tenia un mecanisme mental per el qual pensava que el canvi, i això m'ho van explicar l'altre dia en l'Alcúdia, per exemple, que el canvi climàtic era producte de que hi havia un forat en la capa d'ozó, o sigui, els rajos entraven amb molta més potència i rescalfaven la Terra molt més, no? Quan evidentment el canvi climàtic és una qüestió dels gasos d'efecte hivernacle. No estem entenent del tot el problema i no l'estem explicant bé als nostres xiquets. 3 de cada 10 professors dels Estats Units no saben explicar el canvi climàtic, no tenen ferramentes. Jo així no sé com està la cosa, però he de dir que en el País Valencià molts pobles, venen molts professors o d'institut, d'escola primària, i n'hi ha més d'un i més de dos que se m'acosten i em diuen: me pots donar alguna indicació? Perquè és que ningú ens diu com hem d'explicar això, on ho clavem, quin material podem demanar. Sí que hi ha un centre d'educació ambiental que tracta de fer coses, però realment a mi m'ha colpit molt veure com n'hi ha molt de professor que no sap què fer, no?, per explicar aquest tema. Vull dir que l'estudi és dels Estats Units, però realment jo crec que és una cosa que ens afecta, no? No només això, sinó, i així continuo fent autocrítica com a ecologista, com a ecòleg i també com a periodista, perquè vaig exercir breument, no de periodista com a tal, però sí vaig fer alguna incursió en el món del periodisme, diguem-ho així, i el periodisme està contant mal el canvi climàtic, sobretot perquè no està contant el canvi climàtic. Si us fixeu així, cada vegada hi ha més canvi climàtic, no? Hi ha més escalfament, aleshores les notícies haurien d'anar increixent. Però veiem que no és així, no? Veiem que hi ha una sèrie de pics. Per exemple, això és el Nobel de la Pau, Al Gore i a l'IPCC, això és Johannesburgo i després, Copenhague, sobretot, això és París, fins i tot això m'atreviria a dir que és l'acord entre Xina i Estats Units. Però bueno, la qüestió és que estem fent notícies sobre la diplomàcia relativa al canvi climàtic, no sobre el canvi climàtic. Evidentment, ahir també hi ha notícies de canvi climàtic, camuflades, però els pics no responen a notícies sobre l'escalfament global, sinó sobre què estem fent o deixant de fer, millor dit. I n'hi hauria que començar a cobrir el canvi climàtic per se. No només això, sinó que la qüestió quantitativa és important, però la qüestió qualitativa ho és molt més. I això és una qüestió que a mi la veritat que me lleva la son, perquè jo pensava que no estava tan estès, i sí. Això és un gag de, no sé si el coneixereu o algú sí, de John Oliver, que és un còmic anglès que està als Estats Units, és molt recomanable, i és una discussió climàtica, no? I si veieu tanta gent ahir, el plató comença en, bueno, pues en una discussió d'un contra un, evidentment és tot humorístic, i això és de sobte dir, no, espera, anem a fer bé este debat sobre canvi climàtic, i porta a 97 científics que diuen que això està passant i està causat per nosaltres, i 3 que no se sap molt bé per què, però diuen que no. Evidentment la ciència, i això ho sabeu molts millor que jo, no és una qüestió de consensos, però sí que és una qüestió de que n'hi ha una immensa majoria de científics, i n'hi ha diversos estudis al respecte, que assumeixen que les dades són ja tan incontestables que això està passant i això efectivament és un problema causat per nosaltres, no? Per què és tan important això? I això m'ho vaig donar compte després, eh? De fet, en el llibre n'hi ha una gràfica que és la que ve ara, que jo no vaig ficar, no per res, sinó perquè no l'havia trobat en aquest moment, o se'm va escapar, aquestes coses passen, o sigui que la segona o tercera edició ja ho farem. Això, l'optimisme que no decaiga. Per això, perquè de fet ara és el 70% dels habitants dels Estats Units pensen que n'hi ha canvi climàtic, fins i tot una gran part dels votants del senyor Trump. 70%. Però tenim una dada molt preocupant, que és que només el 40% pensa que els científics tenen clar que n'hi ha canvi climàtic. Per què? Perquè quan donem aquesta sensació de falsa equivalència, d'alguna forma, el que fem és introduir el dubte en l'espectador. Es pensa que, bueno, si apareix uno contra uno, doncs no ho tenen clar. I a mi això m'ho han fet en una entrevista, fa 2 anys, en una entrevista, en una revista, i al final dona la sensació de que
bueno, els científics no ho acaben de tenir clar. Quin és el tema? Que quan la gent percep que n'hi ha consens científic, actua de forma molt més decidida, o això sembla ser que indiquen els estudis. No? Per tant, és fonamental dir-li a la gent, quan tinguin alguna discussió, no, és que això no està clar, no, no, és que sí que està clar, 97%, no, però és que sí, sí, està clar. I si no està clar, que jo al final sempre fico el meu correu electrònic, saps? Que m'escriguen i els comença a enviar articles. Però és una cosa que hem de començar a dir molt més i que a vegades donem per suposat, però no sé si defendien grups de població en Estats Units, i això sí que és realment preocupant, en el qual menys del 5% de la gent sap dir que el canvi climàtic, diguem, genera un consens científic de més del 90%. N'hi ha molta gent que no és conscient d'aquest consens i n'hi ha que dir quant abans millor. I al final, bueno, això crec que ho has definit abans, el canvi climàtic és una realitat, sobretot perquè com ja fa tants anys que l'estudiem, el que podem fer és superposar les dades als articles. I això, són, bueno, això és de Gavin Smith, que és un climatòleg de la NASA, i superposa les observacions a l'article de Hansen de l'any 81, no? En el qual el que veiem és que senzillament anem més ràpid. De fet, si els models climàtics no funcionen, és, per dir-ho d'alguna forma, sí que funcionen, eh? Però si pequen d'alguna cosa, pequen de conservadors, de que subestimen l'escalfament. I ahí ve un poc la pregunta, que de fet és per lo que, bueno, molta gent m'ha preguntat estos dies de París. Jo no sóc un expert en dret internacional ni en cimeres internacionals, no? Però sí que és de veres que crec que París, que és una cosa tan abstracta i tan gran, n'hi ha que aprendre a, d'alguna forma, sintetitzar-la. París tenia els objectius climàtics correctes? Sí. I si llegiu el llibre, sabreu per què m'importa tant, per dir d'alguna forma, que Stefan Rahmstorf, que està en Potsdam, pense que sí que els objectius eren correctes. Bàsicament són dos, els grans. Descarbonitzar l'economia i no passar dels famosos 2 graus. Clar, jo també vaig donar compte d'una cosa. El llibre no m'ha donat temps quasi a fer esborranys ni res perquè vaig escriure en estiu i bueno, en fi, les dues persones que se'l van llegir, que van ser meus pares, que es vaig matxacar tot l'estiu, els pobres. Ma mare va fer una pregunta i diu, escolta, parles molt dels 2 graus, però crec que no acaba de quedar clar exactament d'on neixen aquests 2 graus. No? És de veres que els 2 graus no són un cinturó de seguretat que ens mantinga enllugats, no? I a 1,9 graus estiguem salvats i a 2,1 siga el desastre, però sí que és de veres que, tal i com diu l'article que acabo de citar, els 2 graus són fonamentals per evitar els efectes més catastròfics del canvi climàtic. En el fons, el que estem fent és evitar tocar unes tecles al planeta que no sabem quina música faran. No, el que volem és evitar aquesta retroalimentació. Per exemple, el permafrost s'està llegint molt últimament perquè presenta símptomes molt preocupants, aquest sol gelat de Sibèria, sobretot. I clar, a mi aquesta gràfica m'impacta per tot el que pot passar a partir dels 2 graus, per exemple, el tema dels corais, Groenlàndia, el Sahel, l'Amazones, etc. Però també m'impacta per això, que és el període d'extraordinària placidesa climàtica, diríem d'alguna forma, que és el que ha generat totes les civilitzacions. Vull dir, qualsevol, avui està llegint un fil de Twitter sobre la pedra Rosetta, i com es va descobrir i com, bueno, van arribar a la conclusió de quins idiomes eren, etc. I clar, tu penses en això i estàs en la zona blava, no? Penses en els romans en la zona blava, penses en Vermeer i en Rembrandt i estàs en la zona blava, no? Penses en Stonehenge i em sembla que també estàs en la zona blava. Igual ha menat un parell de milers d'anys, però em pensa que no, eh? En els cibers, en el País Valencià, estàs en la zona blava. És a dir, és un període absolutament estable en termes climàtics. Evidentment, penseu que fins i tot en la petita del gel, que sí, quasi ni es nota, va suposar un problema, no?, per a moltes zones. Bueno, tenim aquesta zona blava i això està a escala. La pujada a la qual ens enfrontem és esta, que és com el Dragon Khan. No? Això és clar. A mi és el que me fa veure que la gent diu, no, és que canvis climàtics n'hi han hagut abans. Efectivament. De fet, aquest xicotet canvi climàtic d'ací, això és, a més que n'hi ha proves i això és absolutament natural. Hi ha algunes tesis que defensen que el canvi climàtic comença en el rudiment, que comença en l'agricultura i tal, però bueno, són coses que de moment estan poc acceptades. Però el problema no és que n'hi hagi hagut canvis climàtics abans, el problema és que estem així nosaltres i el problema és que els ritmes d'aquest canvi climàtic no tenen precedents en la història, que sapiguem, en la història geològica del planeta.
Clar, el problema és que els objectius de París són correctes, les ferramentes que fica no són correctes. Avui, esta setmana, hi ha un altre estudi, però este té un poc més de temps, però bàsicament el que diu és que aplicant el que diu París, la pujada seria d'entre 2,6 i 3,1 graus. Vol dir que París diu que més de 2, mal, però el que fica com a damunt de la taula per aconseguir-ho no és suficient. Clar, estem en un moment en el qual pareix que estem començant a, d'alguna forma, a veure la vejum del pic d'emissions. No? Està ahí. Ja és el tercer any, de fet, aquesta gràfica l'he d'actualitzar, aquesta és la que està en el llibre, i és el tercer any que les emissions de CO2 s'estanquen. Vale. Però, clar, el problema no és que s'estanquen, com veieu ahir, el problema és que, i això ho has dit tu molt bé abans, fa un temps, si haguem començat fa 30 anys a fer aquestes coses, hauríem tingut l'oportunitat de fer-les d'una forma relativament tranquil·la, la transició. El problema és que, com la pel·lícula aquella, Más dura será la caída, conforme més pugem, conforme més retrasem la presa de decisions valentes i directes, més ràpid haurem de baixar per a no sobrepassar aquests 2 graus. I és el problema al qual només n'hi ha una solució, que és keep it in the ground, deixem-ho sota terra. És a dir, no podem cremar tot el petroli, tot el gas, tot el carbó del qual coneixem la seva existència. La major part de les empreses petrolieres i energètiques actuals basa el seu valor d'estoc en el mercat en totes les reserves que té conegudes. De fet, Repsol fa uns mesos va trobar, no?, una bolsa prou gran als Estats Units i van pujar les accions immediatament. Si algun dia volem tindre l'oportunitat de viure en un món que no sobrepassa els 2 graus, aquesta bolsa de petroli de Repsol no la tocarem mai. Hem d'assumir, tenim 5 vegades els combustibles fòssils coneguts per a pujar la temperatura dels graus, en la qual haurem de deixar-ho estar sota terra i haurem d'arribar a un pacte entre tots. No, això últimament dic, la relació entre un volcà d'Indonèsia, Frankenstein i Donald Trump. I encara que entre Frankenstein i Trump pot haver una certa relació, entre els tres, jo ho deixo per a qui llegisca el llibre per a que s'entere, no? Però té un sentit. Bueno, al final, de moment jo estic veient el got mig buit, no? Bàsicament, el que he contat, alegria, no n'hi ha. El que sí que em vaig donar compte, escrivint el llibre i sobretot arribant a la part de solucions i buscant solucions que anaren més enllà de les renovables, és que sí que hi havia una sèrie de qüestions que no estàvem activant i, de fet, en aquests bucles de retroalimentació que jo crec que podem ficar en marxa de la mateixa forma que el permafrost o el desgel de l'Àrtic, etc., són bucles de retroalimentació de la natura, nosaltres també podem intentar anar més ràpid i accelerar-nos. I la part bona, de fet, en el llibre s'està quedant antic, això ho he de dir en el bon sentit, enteneu-me, compreu el llibre que encara està vigent, però està quedant antic perquè algunes de les coses que jo descrivia en el llibre com a incipients han anat molt més ràpid del que pensava durant aquests mesos. I això és bo, perquè no només ha anat més ràpid el desgel de Groenlàndia, sinó que han anat més ràpid algunes de les coses que vos diré ara. La primera, i perdoneu-me la fotografia un poc desagradable, però la primera és parlar de canvi climàtic. Cada vegada més en el llibre parla poc de silenci climàtic, però cada volta més n'hi ha més articles sobre el silenci climàtic, no? Sobre que no parlem de canvi climàtic. I és una cosa absolutament fonamental. I si cal fer-ho amb la foto d'una panderola en gener en València, encara que sigui desagradable, ho fiquem, perquè si ha de ser el nou referent en comptes de l'os polar, n'hi ha que parlar d'això. I qualsevol excusa és bona. No m'ha donat temps a incloure-la perquè l'he vist este matí, però n'hi ha una gràfica brutal de les cerques en internet sobre canvi climàtic els últims anys. I es veu com n'hi ha pics, no?, d'interès, doncs d'Al Gore, de tal, de no sé què, i de sobte n'hi ha, perquè la gràfica és així, i de sobte n'hi ha un se dispara absolutament des de que Trump ha pres la decisió d'eixir-se de París. Vol dir, n'hi ha molta gent, almenys no t'hi diré interessada, però sí que diria que té una preocupació, diu, això què és? I de fet, si, i jo ho dic així, si jo esta setmana passada, que és una cosa curiosa per a algú de la meva generació, me crida Isabel Gemio per a preguntar-me sobre el canvi climàtic i després acabi xint en Informativos 4 i després els 2 dies en Julio Otero, no és perquè jo tinga molt d'interès com Andreu Escrivà, ni molt menys, ni perquè el llibre realment estigui arribant tan lluny, sinó perquè n'hi ha hagut un interès del senyor este, del Trump i tal, s'ha ficat el tema damunt de la taula
i tampoc n'hi ha tanta gent realment que parli d'aquestes coses. Jo espero que en un futur n'hi hagi més gent, no? Però hem d'aprofitar-ho. Jo sí, me preguntaven per Trump, però jo anava colant els missatges subliminals del llibre, no? Abans de dir, tregueu-me el llibre, tregueu-lo a la tele, encara que siga. N'hi ha que parlar de canvi climàtic i és un bucle que podem trencar. Almenys jo sí que veig que s'està iniciant aquest article de fa poques setmanes i este home, ja vos dic jo, que no és l'alegria de la huerta perquè té un llibre molt dur, no? Sobre, bueno, sobre el xoc de l'antropocè i sobre com enfrontar-lo, però almenys estem reconeguent que tenim un problema, que és el primer pas per a solucionar un problema. Tenim un problema que és el canvi climàtic i sobretot no parlar de canvi climàtic. Bueno, estem ignorant-ho, però almenys ja sabem que l'estem ignorant. El següent pas és començar a parlar de canvi climàtic. Jo l'altre dia estava fent la declaració de la renta i vaig acabar parlant de canvi climàtic en el meu gestor i te pots sorprendre la quantitat d'idees i de coses que te deia, no? I en la meva finca, el meu president, que ja pensava que no li interessaven gens aquestes coses, oye, te vi el otro día, oye, fantàstic, oye, esto es muy interesante, tal, no sé què. I dic, tío, pues igual estem subestimant, no? D'alguna forma estem un poc cohibits, i això sí que és de veres, perquè sabem que és un tema dur, és un tema tens, és un tema complicat, que a la gent no li apeteix, els meus amics ja estan farts de que el segon gin tònic me fica a parlar de canvi climàtic i me'l tiren per damunt. Llavors, moltes vegades ens callem, i jo crec que n'hi ha que començar a no callar-se en el bon sentit, no? I intentar introduir-lo en plan broma. Jo l'altre dia estava en un restaurant, no sé què, ai, el vino tal, i jo, no, esto con el cambio climático, es que puc clave la paraula, no? La cunya publicitària, després ells ja que vagin rumiant. I n'hi ha que començar a parlar d'art climàtic. És una cosa que també m'alegra molt que des del llibre s'hagi accelerat molt, perquè realment sí que n'hi havia algunes coses, jo vaig tindre més la sort l'any passat de fer una xerrada sobre art i medi ambient, em va sorprendre la quantitat de coses que n'hi havia, però m'ha agradat molt veure com va accelerant-se, no? Des de l'escultura aquesta que ja hem vist o grafitis fins a música climàtica, per exemple, este cantant que a mi m'agrada molt, ha fet una cançó molt coneguda a més, ara, que parla de com seria un món 4 graus més càlid. És una cançó que ha sonat en discoteques i aquestes coses, no? En Austràlia n'hi ha un congrés d'art i canvi climàtic, a la vegada que es feia la cimera de París s'anaven fent coses, no? Jo crec que s'ha accelerat i cada vegada més la gent entén. L'altre dia estava també en una casa de cultura i li vaig dir a l'alcalde que el tenia allí i això n'hi ha que aprofitar-ho. Dic, escolta, a veure quan organitzeu canvi climàtic i art. Perquè teníem escultures, teníem coses de Ripollès, d'aquell, de l'altre. Aleshores, crec que n'hi ha que aprofitar-ho i anar accelerant-ho. I després una cosa que jo crec que és fonamental, més encara quan tenim polèmiques com la que hem tingut aquests dies amb... el Javier Cárdenas este, que no, la veritat és que no li tinc cap apreci, ara li tinc menys amb el tema de les vacunes, no sé si ho heu escoltat. La societat li manca cultura científica, això jo crec que ho sabem, és una diagnosi compartida, però a més li manca alfabetització climàtica. És un terme que jo, és una traducció més o menys lliure del Climate Literacy dels Estats Units, és una web que jo no sé si l'haurà tancat ja el senyor Trump o no, sé que està intentant tancar-les totes, no sé si estarà tancat, i el que ve a dir bàsicament és què necessita la gent per entendre el món en el que viu, no? Necessites saber llegir, necessites saber escriure, necessites saber sumar, restar, entendre què és això, obrir un compte, igual que hi ha gent que parla d'alfabetització bancària, no? Perquè no passi també el que està passant aquests dies, el popular, d'haver ficat els estalvis a un puesto, però necessitem alfabetització climàtica, perquè ningú ens venga, per exemple, a una casa en un puesto que quedarà submergit per la pujada del nivell del mar o que tinga problemes d'inundabilitat o que estigui al costat d'un puesto on poden haver espècies invasores que arriben pel canvi climàtic. No? N'hi ha que alfabetitzar climàticament a la societat. Dos, n'hi ha que abandonar, i això és molt polèmic últimament, sobretot quan ve algun tècnic municipal d'un ajuntament, molt polèmic, perquè jo dic que n'hi ha que abandonar l'esquema dels gestos per a salvar el món. El que vull dir és que n'hi ha que anar més enllà, no que no n'hi hagi que fer-ho. Abandonar el sentit de que durant molt de temps l'administració d'alguna forma ha donat com deures per a fer en casa, nosaltres, ciutadans, els hem ticat i hem fet neteja de consciència i jo ja ho faig. No? I jo vaig veure molt clar que n'hi havia que anar més enllà d'això quan en el sopar de concessió del premi, bueno, els premis al CIRA, va ser en octubre, em sembla. Jo estava en una taula amb més escriptors i n'hi havia, crec que era Silvestre Vilaplana, no sé, no me'n recorde, i estàvem parlant de canvi climàtic perquè jo el cuento me l'aplica, no? Estàvem ahí sopant i tal, i parlant de canvi climàtic. I encara no havien donat el premi, imagina't. I aleshores, a l'home, hi arriba un moment que jo de veres que no intentava convencer-lo de res, però me mira horroritzat i fa, ostres,
és que aleshores el que jo faig no és suficient, perquè jo separo el plàstic en casa, he canviat les bombetes, agafo el transport públic en cap de setmana, i jo, clar, vaig veure molt clar, vull dir que sense jo haver-li dit res de, en plan evangelitzar, per dir-ho d'alguna forma, simplement donant-li un coneixement de com estava el pati, ell mateix havia arribat a la conclusió de que no feia suficient, evidentment no feia suficient. Un exemple de que no està en el llibre perquè el vaig llegir després, però és boníssim, és una cadena de supermercats anglesos que per a incentivar el canvi de les bombetes incandescents per bombetes LED de baix consum te regalava punts per agafar avions. Per qual, clar, als 10 quilòmetres de l'avió ja t'has fundit tot l'estalvi que fas en tota la vida, no? Llavors, clar, vol dir que si fem estos gestos de forma crítica i sense estar alfabetitzats és de veres que no anem a sumar suficient. Hi ha una frase demoledora en un estudi de 2009 que diu: canvis marginals a nivell local produeixen canvis marginals a nivell global. I això n'hi ha que entendre, n'hi ha que anar més enllà. Per exemple, n'hi ha que anar més enllà del consumidor responsable. Jo abans que consumidor soc ciutadà i com a ciutadà puc fer moltes més coses que com a consumidor. Ojo, no vol dir que com a consumidor també no faig les meves tries, però vol dir que he de superar aquest esquema, no? L'únic llibre que fiquen les presentacions és este, és de filosofia, justament. Em va ajudar molt perquè jo havia arribat a la conclusió, diríem, en dades, no? En sumant estalvis de diòxid de carboni, per dir-ho d'alguna forma, havia arribat a la conclusió que les dades, que les contribucions personals a este nivell, a nivell molt local, a nivell de pequeños gestos, no eren suficients. Entonces, l'individualisme no era vàlid. Però em va agradar molt perquè este llibre proporciona, diríem, un corpus conceptual de per què l'individualisme no és vàlid per apropar-se a aquest problema, per una sèrie de qüestions, no? Però sobretot que el canvi climàtic és un problema social, comunal, és un problema de tots i entre tots hem de solucionar. Si ho fem de forma separada, és absolutament impossible que ho aconseguim. No se pot bloquejar un oleoducte en Estats Units de forma separada, i n'hi ha coses que no es poden teixir de forma separada, no? Necessitem d'alguna forma millorar i unir llaços i lligams socials i personals i parlar d'això, però sobretot actuar. I l'altre dia m'ha passat una cosa, estic en una comissió, m'han convocat a una comissió d'estes de la Diputació de València, xarxa de municipis sostenibles. I va ser molt bonic perquè em vaig donar compte i hi havia pobles que estaven fent coses separades i ningú no sabia el que feia l'altre. I a l'haver constituït la comissió es van donar compte de que un podia fer això, de que l'altre es podia aprofitar d'aquest coneixement, de que aquesta havia obert una oficina verda per a ajudar la gent a disminuir la factura energètica i podia replicar-ho molt fàcil en estos... Vull dir, que són coses tan senzilles però que no estaven fent, no? Aquesta replicabilitat. I... bueno, això ho coneixeu, no? Lo de la granota està que a poc li pugen la temperatura i al final no vota. És una de les imatges més típiques del canvi climàtic, no? En plan de, bueno, pues, a nosaltres també s'estan pujant la temperatura poquet a poquet, però no acabem de votar. La gràcia està en que ho vaig descobrir també l'altre dia, és un bulo, vull dir, és una llegenda urbana, les granotes salten, se nixen del perol, no? No es queden allà a bollir-se, a no ser que tu les tapes i les vulguis bollir per a menjar-te-les. I és molt graciós perquè, clar, la pregunta és la següent. Volem ser més tontos que les granotes? Jo espero que no. I en el llibre va ficar una cosa, i això és una cosa que igual vos ha passat, és que heu escrit llibres, així. He escrit una cosa que després m'ha passat en la vida real i jo no pensava que me passaria. Escric sobre un experiment, experiments de psicologia, jo crec que va ser el més divertit de llegir tot el llibre perquè n'hi ha experiments de psicologia per a tot, qualsevol cosa que t'imagines. Bueno, doncs n'hi ha un que és per a veure com la gent actua en un moment d'emergència en funció de si n'hi ha o no gent que faci alguna cosa. M'explique. Una oficina sona l'alarma d'incendis i es comprova que fins que no hi ha ningú corregent, la resta de la gent no hi és. I l'alarma està sonant, eh? Se repeteix l'experiment. Una oficina, alarma d'incendis i fum. I la gent tarda moltíssim més quan no ha vist a ningú que quan veu algú. Quan veu algú, en seguida deixa fugir. Però quan no veu a ningú, encara que n'hi hagi fum i estigui això sonant, no hi sent. Hasta passat un cert temps, no? I clar, jo això, segons ho escrivia, resulta molt graciós, deia, per favor, no, estos yanquis estan tronats, tio, això com pot ser? Bueno, pues l'altre dia estava en París i estava en el Louvre i sabeu com està el tema a París. De fet, el dia següent va ser l'atemptat. I estem en una cua per a veure Vermeer, duen les entrades, 2 hores, un calor allí, que estan 2 hores
ostres, ahir fent cua, estem a punt d'entrar, ahir estava l'entrada, i comença a sonar l'alarma. Diríjanse hacia la salida, no es un simulacro y tal, no cojan ninguna pertenencia, ¿vale? En plan, ya, o sea, no es un desaloje en plan tranqui, sino vesten sense mirar al revés. Estàvem allí, començàvem a mirar-nos tots en la cua, ja duíem molt de temps, començàvem a mirar-nos, continua sonant, i al final jo vaig quedar amb el de seguretat i li dic, perdona, passa algo? I em diu, no, algú haurà fumat en el vàter i s'haurà activat. I jo vaig quedar, ah, vale. I vam entrar i vam veure-ho. Què vull dir amb això? Estic absolutament segur que si una sola persona de la cua haguera pegat a fugir en aquest moment, jo, vamos, se n'haguerem anat, sobretot perquè ma mare estava allà aixina que no sabia què fer, no? Estava de, se n'anem. I jo dic, no, jo me cremaré, però jo vull veure l'exposició de Vermeer, que no, segur que no se tornarà a reunir estos quadres en molt de temps, no? Me vaig donar compte del poder que tenen, direm, estes, trencar aquestes inèrcies socials. I per això també és molt important, per a mi és una argumentara molt important, quan la gent me diu, és que si jo ho faig i no ho fa ningú, ja, però és que algú ha d'iniciar-ho. Algú ha de ser el semàfor en verd que dona pas. Perquè n'hi ha molta gent com jo que jo no miro el semàfor per a conduir. Jo miro el que fa el de davant i algun dia me la pegaré. Entonces, si el de davant tira, pues jo tire. I suposa que el semàfor està en verd, no? Inconscientment, vaja, intento mirar el semàfor, però quasi sempre miro el de davant. Entonces, hem de ser semàfors en verds per a la resta de la gent, i això també és de veres que és una cosa que se pot accelerar, està en les nostres mans, no? Un tema molt ràpid, la desinversió és molt complicat. És de veres que quan tu desinverteixes una cosa, vens accions, algú les compra. El mercat funciona així. Però des que vaig escriure el llibre parlant de que la desinversió era un moviment que cada vegada tenia més adeptes i tal, i sobretot algunes universitats nord-americanes estaven per el tema, per exemple, Irlanda com a país s'ha compromès a no invertir més en combustibles fòssils. En la qual, per exemple, Noruega, que és el fons de pensions més gran del món, venen del petroli, tot n'hi ha que dir-ho, però està buscant les formes de que aquest fons de pensions no vagi, vull dir, no n'hi hagi ninguna inversió relacionada amb combustibles fòssils. Una cosa que s'està accelerant molt més ràpid del que pensava, i fa dues setmanes un arquebisbe d'Anglaterra també es va comprometre, no? Que creen 20 milions de lliures, una cosa prou bé. Una altra cosa que s'està accelerant, esta notícia està en el llibre, la següent no. N'hi ha cada vegada més batalles legals, també perquè n'hi ha més coneixement. Això és un estudi de Science, el que permet prendre accions legals. I com sabeu, és que si heu estudiat dret en algun moment o vos sona, però la primera sentència costa molt, sobretot en medi ambient, no? N'hi ha que acumular moltes proves i demostrar d'alguna forma que això és aixina. La segona costa menys, la tercera menys, la quarta menys, van acurtant-se, no?, els terminis. O sigui, quan comencem a tindre les primeres sentències serà tot molt més ràpid. La justícia austríaca ha impedit que se construïsca la tercera pista d'aterratge de Viena. És una cosa que, si a mi m'ho dius fa 9 anys, 5 anys, jo no hauria pensat ni que fos possible, no? Que la justícia d'un país d'ofici pràcticament diga que no se construís la tercera pista d'un aeroport perquè és incompatible en signar l'acord de París. Perquè no pot ser que el govern austríac diga que està en això del canvi climàtic i a la vegada construïsca pistes d'aterratge. Jo crec que és una cosa que almenys dona una certa esperança. Esta notícia és de fa un parell de mesos, no? Cada vegada hi ha més batalles climàtiques a judici i cada vegada es guanyen més. Les renovables jo parlo molt poc. L'altre dia m'escrivia un xic, diu, no, tinc molt d'interès, treballo en renovables, estic ara en Dinamarca, tal. Jo em vaig llegir un llibre de Dinamarca, no? per al llibre. Però jo dic, si te vols llegir el meu llibre, estupendo, jo molt pagat, però no penses que va de renovables perquè no és el focus principal. N'hi ha que anar ahir tan ràpid i a tanta velocitat que jo crec que no paga la pena. Paga la pena parlar de moltes coses, però jo crec que sobretot d'una. L'altre dia estava en una conferència d'Avelino Corma, parla molt de renovables i de catalitzadors i d'eficiència i tal, i jo només li vaig trobar una errada conceptual amb humilitat, perquè no li puc jo discutir moltes coses a aquest home, que és que parlar tota l'estona és substituir l'energia. En el fons el que hem de pensar és ficar-nos a dieta energètica i a la vegada anar substituint i arribar a un punt en què anirem baixant el consum, anirem pujant les renovables i se trobaran. Que és molt difícil? Sí, també és de veres que els costos de les renovables, des que vaig escriure el llibre, continuen baixant absolutament a la carrera. La cosa és que la legislació no acompanya. Però, per exemple, Catalunya havia ficat un recurs
contra l'impost al sol i aquestes coses, s'ha guanyat i ara es pot, en principi, segons crec, no m'he llegit la sentència, però crec que sí, es pot autoconsum col·lectiu, vol dir que en finques i tal sí que es pot començar a implantar i a pensar en això, no? Són vies també, és una batalla legal i a la vegada és una batalla tecnològica. I per últim, és una cosa que jo com a ecòleg sí que trobava a faltar, és que parlem molt d'este, lo que deia Peñuelas, no? D'alguna forma incorporar aquest carboni, aquest diòxid de carboni, però tenim una eina que és la restauració ecosistèmica, que és molt potent. Jo he treballat sobretot en zones humides i en aigua, i tenim ara mateix en la Universitat de València un investigador, Toni Camacho, treballant en el balanç de carboni, i vaig estar parlant amb ell també per al llibre tal, i vaig llegir un parell d'articles i de coses, i és increïble com les zones humides són capaces d'emmagatzemar moltíssim de carboni, a més de forma prou segura, i que sobretot una bona gestió reverteix un paper com a d'emissor a embornal, no? I això passa amb més ecosistemes. El paper de gestionar mal els ecosistemes jo me'l vaig trobar en els incendis d'Indonèsia 2015, quan n'hi ha dades, això de fet en l'Agència Meteorològica Estadounidense, en UNFICA, n'hi havia dies en els quals els incendis d'Indonèsia emetien més gasos d'efecte hivernacle que tota l'economia dels Estats Units junta, la qual és absolutament demencial, no? Està cremant pràcticament tot el país. N'hi ha que aprofitar aquest potencial que tenim i n'hi ha que pensar que, evidentment, no descartar la qüestió tecnològica, però no caure en el tecnooptimisme i tindre aquesta xarxa de seguretat que és la gestió dels ecosistemes ben feta. L'altre dia, una de les primeres presentacions, me van pegar canya, botànic un poc especial, tot n'hi ha que dir-ho, però fa, hombre, jo pensava que tenies que haver defendido más lo de los árboles, perquè jo en el llibre dic que restauracions forestals sí, però ben fetes. Jo he estat en una fundació ambiental i plantant coses en xiquets i l'únic que volen és plantar-lo més ràpid, plantar que l'altre, després l'arbre està mig morint-se i al final això et genera més problemes que una altra cosa. No? N'hi ha que fer-ho bé, n'hi ha que fer-ho entregat, n'hi ha que fer-ho en coneixement científic, però sí que es pot fer. No? I per últim, jo crec també que estem ficant sobre la taula ja les qüestions de l'alimentació. És a dir, el tema de les vaques, que és la carrotja, la llet, els formatges i tal, però l'animal vaca, les emissions que provoca, que és el 10% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, només les vaques, m'està portant a discutir molt. De fet, en algun municipi interior del País Valencià on hi havia ramaders, va ser la cosa un poc tensa, quan jo deia que les vaques, havien d'haver menys vaques. No? Però sí que és de veres que tenen un paper molt important. Això és, molta gent es queda molt, molt sorpresa quan li dic que pot fer més per a mitigar el canvi climàtic en un canvi de dieta que en un canvi de transport, segons el que menja, segons el que com es moga, no? Però poden fer, i tenim molt de poder. El canvi climàtic no és només un tub d'escapament, sinó que és fonamentalment una panòplia de problemes, però un d'ells molt important, fins i tot crec que la gestió forestal, l'agricultura i la ramaderia són un 25% de les emissions. És a dir, hem de fer alguna cosa, i no només en la forma de cultivar, per exemple, el tema de l'arròs, s'estan investigant noves formes per a no inundar tant i per a no emetre tant de metà, sinó una vegada direm produït l'aliment, no tirar-lo. I em vaig quedar un poc, vaig buscar la font, al final la font és la directora de l'Agència Ambiental Alemana, però la dada em va semblar suficientment significativa per incloure-la. No n'hi ha article darrere, però sí que n'hi ha una persona que en principi jo almenys me fie, no? Que és si els aliments que rebutgem a diari, des de l'inici fins al final, però els que rebutgem, foren un país del món en emissions, serien el tercer país del món per darrere dels Estats Units i de Xina. No? Tenim un problema molt seriós en una part del món, no en l'altra, evidentment, però en una part del món en el que fem amb els nostres aliments i sobretot en el fet d'entendre que si acaben en el fem són un problema no només ètic, moral, sinó que és un problema també a nivell de canvi climàtic. Al final, la pregunta que jo crec que ens hem de fer és si podem fer o no podem fer. A mi m'agrada particularment aquesta imatge per molts motius, però em penso que il·lustra molt bé que n'hi ha que arromangar-se. No? No és un podem fer-ho, està tot bé, algo inventarem, o saps, o Bill Gates, no? Això té solució. Ara ficarem així una pantalla perquè està invertint molts diners, no? En el tema de la geoenginyeria i aquestes coses. Però al final la qüestió és que són coses factibles. Jo soc optimista, però a banda vaig tractar de ser honest en el llibre. I fent una recapitulació és molt difícil, jo per exemple assumisc, no ho diré tant en públic,
avui estem més en família, però que quedar-nos en 1,5 graus és pràcticament impossible en aquest moment, perquè ja el que els anglesos diuen el climate change in the pipeline, no? El canvi climàtic que ja està en marxa, que has comentat, de la inèrcia tèrmica que portem, fa pràcticament impossible quedar-nos a 1,5. Però el que n'hi ha que dir és, igual que quan uno va a votar, els vots no estan depositats en la urna, això tot és possible. Una altra cosa és que tu tinguis unes previsions i uns models i unes enquestes, però fer el que seria necessari per a quedar-nos per baix de 2 graus no és impossible. Tenim les ferramentes tecnològiques, tenim les ferramentes, el coneixement científic, ens falta l'impuls social, que són aquests bucles de retroalimentació social que es poden ficar en marxa, i que, per exemple, jo estic molt content, no sé si vareu veure l'últim article, un dels últims articles grossos de canvi climàtic que va aparèixer, era un camí per a la descarbonització del segle XXI, que parlava de reduir a la meitat cada dècada les emissions. Era una gràfica prou impactant, va aparèixer en el New York Times, en molts llocs. Pues en la introducció d'aquest article, que era un article molt de gràfiques i números i coses, el primer que ficava era començar a engegar bucles de retroalimentació socials. Era el primer que ficava, perquè entenien que aquest camí cap a la descarbonització només es pot produir, per molt de coneixement científic, tecnològic que n'hi hagi, si realment la societat no només és que estigui sensibilitzada, que és una paraula que a mi no m'acaba d'agradar, sinó que realment està en marxa i que està, direm d'alguna forma, molt predisposada i a liderar, no només a que li facin coses, a que li envien deures, sinó a liderar aquestes coses. No? I al final, jo crec que sí que és possible, que podem fer-ho, i al final el títol del llibre, de veres que no és marketing, igual l'haguera canviat, si haguera sigut, igual me l'haguerem fet canviar, si haguera sigut una cosa així com el canvi climàtic, nos vamos todos... Però jo el vaig ficar, és el primer títol que va tindre, i a més el pròleg és d'un humorista, és un humorista valencià, que està molt bé, us el recomano als que no el conegueu. És un humor relativament local, però a vegades no tant, és prou universal, i de fet jo el pròleg m'agrada molt perquè te dones compte de per què ens calen qüestions d'art, d'humor, de literatura, de poesia, perquè veus que n'hi ha formes de comunicar que a mi no se m'havien ocorregut. En el pròleg mateix n'hi ha un parell d'imatges jo crec que molt clares de esta sensació d'estar cridant sobre el canvi climàtic i que ningú te faci cas, no? I això n'hi ha que trencar d'alguna forma. Bueno, i per a la gent que encara no tingueu el meu correu o compte de Twitter, jo conteste, alguns ho saben bé, que conteste, i el correu, pues, si alguna vegada algú no... El 97% dels científics, això d'on ho has trets? Tu me l'envies que jo li conteste de seguida, no? Així que, bueno, moltes gràcies per vindre una vesprada calorosa de juny i, a més, un poc rebolicada a nivell català. Jo això ho sé, o sigui que moltes gràcies per estar ací. I no res, si teniu... Bueno, si teniu, no? Jo vull, ojalà tinguereu crítiques i fins i tot insults i coses. Això és el que més m'agrada. Sí, sí, no, l'altre dia quasi vaig estar a punt de liar-me les mans, però bueno, moltes gràcies per vindre i no res, si voleu qualsevol cosa anem xerrant ara mateix o després una cervesa. Gràcies. Per acabar breument, abans deies que t'havien demanat o que havies fet una xerrada cap allà baix a les Terres de l'Ebre i que t'havien demanat, no sé si un altre lloc. Clar, és que amb la pujada al nivell del mar, la previsió que fa en el capítol corresponent de l'informe del canvi climàtic, el tercer que acabem de publicar, bueno, el novembre passat, que pujant només 1 metre al nivell del mar al delta de l'Ebre, pràcticament queden doncs, les cases del Tebre i tot el que més... només 1 metre, no? I per tant s'entén que tinguin interès i potser que insultin en algun cas, segons que els hi dius, no? Bé, l'altre dia al País sí que em va... Jo vaig parlar del Delta de l'Ebre, de l'Albufera, però em van treure el titular de l'aeroport del Prat, que per cert, com jo no he volat mai a Barcelona, per motius evidents, jo no sabia que estava tan prop del mar. N'hi ha un sea level rise, n'hi ha una ferramenta prou inexacta, però bueno, almenys és molt gràfica, per anar jugant amb la pujada del nivell del mar, i vaig dir, a veure si se desgela a Groenlàndia, l'aeroport del Prat submarí, i dic, bueno, va, a veure si són en 2 metres, que és una cosa que tal com està el pati no és gens impensable. I l'aeroport del Prat, clar, jo entenc que se poden fer dics i tal, però el Delta de l'Ebre sí que a la mínima, en 1 metre, 1,5 metres, 2 metres, ja a l'Albufera ens passa un poc el mateix, no? I bueno, en tants puestos.
però sí que és de veres que és una amenaça dir, de futur. Jo de, el llibre fico que haurem de redibuixar els mapes del món i és una cosa que a vegades té, a mi dona certa angoixa, tot s'ha de dir, perquè si activem això probablement jo no veuré el desgel complet de Groenlàndia, encara que ara vaig llegir l'altre dia un article que diu el desgel de Groenlàndia, el tipping point, el punt d'inflexió va ser en el 1997. Sí que estem fotuts, no? Perquè ja no tenim marge per a fer, però el cas és que si sabem que l'hem activat, jo ahir, el coneixement de que el delta desapareix sí que el tenim, sí. I això és, la idea és que és un poc angoixant i sobretot per a molta gent que, bueno, que el seu paisatge, la seva història, el seu patrimoni desapareix d'una forma o d'una altra, no? I bueno, als Estats Units molta gent em diu, no, si fora de veres les grans empreses farien algo, i clar, el que estan fent, als Estats Units ja recomanen no comprar en primera línia de costa. Perquè... Molt bé, no sé si teniu previst, si hi ha alguna pregunta o comentari, doncs endavant. Si no, ja no passa res, eh? no vos vull obligar. Xavier, endavant, sí, sí. Que l'any, quan s'assolirà que la mitjana l'any més fred serà superior a la mitjana de l'any més càlid fins a no sé quan, no? I clar, molt preocupant perquè clar, aquí no sé si ens anem al 2040 o així, però bueno, que tampoc és molt, però o sigui, realment hi haurà aquests llocs que potser en 10 anys el seu any més fred serà més càlid que l'any més càlid que hi ha ara. I això és... I aquest mapa me va fer replantejar-me el títol del llibre, t'ho puc assegurar, perquè és un concepte, mira que n'hi ha conceptes, bueno, i tu ho saps molt bé, sobre canvi climàtic que donen, a mi me resulten més freïdors, no? el climate change in the pipeline, no? El canvi climàtic que ja està vinguent i ja no pots aturar, passi el que passi. Però clar, este que era el climate departure, el despegue el climàtic, no? D'alguna forma me dona la sensació d'irreversibilitat, no? D'arribar a un punt a partir del qual això ha canviat. I el clima futur, de fet s'està parlant molt de climes no habituals i climes desconeguts. O sigui, en algunes parts del món anem cap a climes desconeguts. I aquest mapa en particular, que jo espero que siguem capaços d'alguna forma d'alentir-lo, però al final el propi estudi te deia fent molt, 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 el que som capaços és de retrasar aquesta data de canvi climàtic, no de canvi climàtic, que és molt redundant, sinó de com es diu despegue en valencià? Enlairament. Sí, per favor. Voilà. Me fustigaré un poc, vinga, amb el Pompeu Fabra o alguna cosa. D'enlairament climàtic, no m'agrada tant, el de climate departure m'agrada més, però no. Eixida climàtica, no? Clar, tu veies que les dades lo que fan és dir-te, com a molt ho podràs retrasar, però no ho vas a poder evitar, no?, d'alguna forma. I és una cosa que a mi és com si tingués una malaltia, no? Mira, això ho pots retrasar, però no ho pots evitar. I això, a mi, personalment, me genera molta angoixa, i n'hi ha països que estem parlant de 2023, 2025, països que desapareixeran probablement, i climes nous i desconeguts en els quals no saps el que passarà. El que passa és que a la vegada, i jo crec que això ho hem d'assumir, de fet, el llibre, no la gran errada, però tal com està plantejat, en el llibre no parla d'adaptació al canvi climàtic, no n'hi ha cap capítol d'adaptació, és tot de mitigació, no? D'aturar el canvi climàtic. Algun dia, si tinc temps, faré alguna cosa d'adaptació i almenys per ordenar idees, no? Però jo crec que comença a ser molt necessari parlar d'adaptació. Estem sempre de les bones pràctiques per dir d'alguna forma del canvi climàtic. El que la gent associa amb fer coses per al canvi climàtic són tot coses de mitigació. No estem parlant d'adaptació. I jo crec que amb aquests mapes com el que esmentes haurem de començar a pensar molt seriosament en com ens adaptem a aquestes noves realitats. La part bona, no va ficar bona entre moltes cometes, per favor, és que bueno, AEMET, l'Agència Espanyola de Meteorologia, acaba de fer escenaris regionalitzats sobre el canvi climàtic. I vaig estar mirant l'altre dia els de València, sobretot relatius a les zones de calor. I és horrorós, però té dues particularitats molt, molt importants. Una és que en els escenaris, no, el de no fem res i continuem com fins ara, fem alguna cosa i fem prou, es mantenen més o menys pareguts fins a 2040. Fins a 2040 van pujant d'alguna forma,
això està molt bé, estic, no ho faré, però estic temptat d'utilitzar la pissarra i la font de l'il·lusió. No. Van pujar a poc a poc fins a 2040, no? Més o menys estan junts. I en 2040 l'escenari en el qual no fem res se dispara a la bèstia. En la qual és esfereïdor perquè te dona, diguem d'alguna forma, veus clarament com si no fem res, això se ficarà molt complicat, i a la vegada te dona la, bueno, la impressió, no? Te dona, direm, les dades i te dona la força moral d'alguna forma, però encara que no aconseguim evitar tot l'escalfament, veure com sí que n'hi ha una diferència molt substancial entre no fer res i fer alguna cosa. No? I molta gent diu, no, és que si hem passat de 2 graus, tal, és que 3 graus són molt, molt, molt millor que 4 graus. I no te vull dir 4 que 6,5, saps que són algunes de les previsions més horroroses que n'hi ha. O sigui, va ser un, entre aquest mapa del Washington, bueno, dels de Washington Post, la notícia natural del Washington Post, i lo de AEMET, al final la composició de lloc que te queda és evitarem molt de patiment, evitarem molts problemes econòmics, socials, de salut i de pobresa, fins i tot, perquè el canvi climàtic és una qüestió de desigualtat, moltes vegades, evitarem molt si fem les coses bé. Ens haurem d'adaptar i patirem i la transició serà complicada, però tenim el coneixement per a saber que paga la pena fer coses. Vull dir, igual, d'ací, ja això no és broma, però vull dir, quan fem una reedició del llibre en un moment, si se fa, encara no és tard per a entendre i aturar la major part del, no me deixaria ficar mai un subtítol tan llarg, però s'entén, no? Vull dir, no s'aturar el canvi climàtic, jo crec que això l'altre dia tenia una discussió, no?, sobre que el canvi climàtic és inaturable com a procés. Encara que deixarem d'emetre, ja tots, l'escalfament continuaria durant un cert temps. Però sí que almenys ens hauria d'esperonar aquests mapes per a ficar-nos les piles. Quin és el problema? Que el catastrofisme no ha funcionat. Almenys jo no he vist que funcione. Jo he tingut l'oportunitat de compartir en gent de Greenpeace opinions, en la directora de campanya de canvi climàtic i en la directora de comunicació, coses de la vida, pues al final estàvem junts un dia prenent una cervesa i tal, i en privat sí que t'admeten, o sigui, jo reconeguem tot l'esforç que han fet per moltes qüestions, però en privat sí que t'admeten que així en marc no els està funcionant, que fins i tot han tingut molta menys repercussió de la que esperaven. Clar, a mi això me provoca d'alguna forma inquietuds. No sé si vau veure l'intermedi l'altre dia quan se'n van anar a una illa del Pacífic, pues, un intermedi, el quilòmetre zero del canvi climàtic, val? Vam fer el programa i se n'anaven a una illeta del Pacífic en la qual bueno, pues, veuen evidentment els impactes, no? Des de tema d'aigua, tema d'invasores, tema de plàstics, la pujada del nivell del mar, i clar, jo no sé fins a quin punt anar-se'n tan lluny és una ferramenta útil per a conscienciar la gent d'ací. Jo tinc clar que n'hi ha que buscar referents propers, encara que evidentment n'hi ha que parlar també de tot el que patiran aquestes illes del Pacífic que ja estan desapareguent, i a la vegada n'hi ha que parlar, o sigui, n'hi ha que saber transformar, i jo encara no sé, sincerament, però n'hi ha que saber transformar aquest mapa de l'altre dia i els escenaris de l'AEMET en alguna cosa positiva per a fer que la gent vulgui anar cap ahir, en comptes de fugir despaurida. No? Però és que és complicat. Jo crec que ahir sí que fa falta una transversalitat de comunicadors, de periodistes, de humoristes, de artistes, de científics, que sapiguem d'alguna forma donar en les tecles. Jo, per exemple, la Carroja, jo ho admetis, lo de la Carroja és una tecla. Jo sé que quan ho dic i quan tal, pues, la primera entrevista del llibre va ser la de VilaWeb, me sembla, titular La Carroja. Entonces, tu te vas donant compte de què és el que funciona, què és el que no funciona, com pots dir les coses. Però l'altre dia ara m'està funcionant l'aigua de l'aixeta. Jo si en Barcelona no sé com està, doncs això ara ho diré. Quan el llibre veus que aquesta ampolleta d'aigua emet 1000 vegades més que si haguera sigut de l'aixeta, doncs jo estic fent el canvi en casa i en València doncs puc assegurar que això és una espècie de tortura, saps? Jo estic guanyant el cel perquè amb tota la vida hi ha hagut aigua de botella per qüestió dels meus pares i tal, no? I això costa, però l'altre dia jo vaig donar el compte, en Julio Otero, el que li crida l'atenció és el de l'aigua.
no li crida lo de deixar el cotxe, no sé què, no, li crida, ostres, l'aigua, no ho havia pensat, i no sé què. Entonces, jo, això n'hi ha que anar donant-se compte, i si tu a la gent li dones la sensació, és també un dels aprenentatges que porta durant este tour del llibre, no? Li dones la sensació de que té noves ferramentes que no havia gastat fins ara, i damunt són potents, com la de l'aigua que li dius la dada, 1000 vegades menys, això és superpotent. La gent s'anima perquè pensa que n'hi ha moltes més coses que no estava fent i llavors igual sí que se poden solucionar algunes històries. No? Llavors n'hi ha que transformar-ho, ah, que és complicat, perquè tot el món que veia aquest mapa a mi me contestava gent i clar, és que això és per plorar, és que això no sé què. Jo no vaig a dir que no, perquè sí, és que era per a plorar, de veres. I resulta que a Tarragona, l'Ajuntament, doncs ara embotellen aigua de Calaixeta. O sigui que s'han posat d'acord amb una empresa i llavors em sembla que és els actes socials, els esportius, no sé què, doncs en lloc de beure aigua embotellada de la clàssica, doncs és aigua de Calaixeta. Això... Això, bueno, això me recorda un poc a el que vaig llegir l'altre dia d'Aràbia Saudita, que volia portar icebergs per acabar bevent aigua. Al final, i, bueno, i també n'hi ha una ginebra, Martin Millers, lamentablement l'he pres alguna vegada, però que gasta, es fa en Anglaterra, em sembla, i però gasta aigua d'Islàndia, de glaceres, de la porta. Entonces, és complicat. Ostres, no ho sabia. La Perrier ja ho fa, no? Per tant, si Sant Aniol ho aconsegueix, si hi ha tontos que paguen el que demanen, doncs mira, però no, això segur que no resol res al canvi climàtic, no, només la butxaca dels que... No ho sé, això és que de totes formes, mentre n'hi hagi algú disposat a pagar, l'altre dia hi ha la història d'una cervesa americana dels Estats Units, que no la volia ningú, era una cervesa molt roïn, ¿vale?, que es veia en els bars més cutres, i és una cosa, aquesta és fascinant, per alguna cosa super rara s'havia ficat de moda en Xina i la pagaven més cara que el xampan. O sigui, que tu t'anaves a veure un Moet Chandon o una llauna d'aquella cervesa que no es bevien ni els miners de Wisconsin i pagaven més per la llauna, o sigui, d'eixa marca. Eh? Una cosa absolutament marciana. No? Al final el problema és, també, bueno, n'hi ha una qüestió que és els impostos, al final les externalitats, el pagar-les. I un exemple que era ficat en el llibre, que bueno, m'han cridat després, d'un periòdic digital, no?, per comentar la notícia, perquè és que me pareixia tan increïble, les dues amigues angleses, no sé si conegueu la història, que estaven a 400 quilòmetres, però van quedar en Màlaga perquè els eixia més barat el bitllet d'avió que el bitllet de tren entre elles dues. Llavors, clar, això bàsicament passa perquè els preus no incorporen el cost real. No? Entonces, pues, en el tema de l'aigua jo crec que en algun moment haurà de passar i després n'hi ha propostes molt transgressores. I aquí jo crec que d'ací no tant començarem a parlar, com la targeta de materialitat, això en un curs de canvi climàtic fa uns anys un holandès me va explicar, no? És a dir, que tu naixes i te donen una targeta, tens 500 quilos de plàstic, 30 quilos d'alumini, 800 quilos de ferro, 30 quilos de lo que siga, no? I que tu vas restant d'aquesta targeta, no? I tens dret, o sigui, has de comprar coses reciclades o t'ho van descomptant, igual que la targeta de carboni, que també està més o menys plantejant-se en alguns aspectes, és a dir, que tu tingues... El problema és com fer que la targeta de carboni no acabi funcionant com el mercat de drets d'emissions i que els rics acaben comprant als pobres i tal, no? Però per a, direm, abordar aquests temes, no dic que sigui l'única solució, però des de luego la qüestió, diguem, del cost diguem, incorporat és fonamental, no? Si me permeteu, i per acabar en el tema de l'aigua i per acabar, si voleu, sobre estudis de psicologia, que és que en sèrio són fascinants. També per a que veiem que el preu no és l'única arma en la qual podem jugar per a d'alguna forma reduir el consum d'un bé. Es fa un estudi, ¿vale?, en una població en Anglaterra o als Estats Units, no me'n recordo. No? S'agafen 4 grups. Grup control, com en tots els estudis, l'objectiu és que es reduïsca el consum d'aigua. Grup control, a un grup se li donen
fulles, diguen-los, mira, heu de canviar el difusor i heu de fer això, heu d'atornillar aquesta cosa, heu de fer tal. Per què? Perquè estalviareu diners i gastareu menys aigua. No? Entonces, és una qüestió purament pràctica, estalviareu diners, tal. A un altre grup se li diu, heu d'estalviar aigua per imperatiu moral, diríem, la terra, per el recurs finit, per als nostres fills, els ecosistemes, el no sé què, una cosa així, diríem, de justícia ecològica. I al tercer grup que se li deia alguna cosa, el quart, content en el control, se li diu únicament, els vostres veïns gasten més aigua, o sea, estalvien més aigua que vosaltres. No? Clar, el grup que acaba per estalviar més són aquells als quals ens han dit que els veïns estalvien més. I l'estalvi d'aigua es quantifica i és com si haguem pujat el preu de l'aigua en un 15%. Vol dir, no vol dir que no hagem de taxar o de ficar els impostos que toquen a determinats béns o a les ampolletes o tal, però també podem gastar aquests curtcircuits d'alguna forma neuronals que tenim d'aquesta competitivitat, i això sempre ho dic així, no sé si passa, però en el País Valencià quan dos pobles estan molt junts se porten a matar, i si estan ja tocant carrer en carrer és una cosa espectacular. Entonces, intentar usar això per d'alguna forma generar tot l'estalvi possible, no? I d'alguna forma pues, bueno, pues, taxar el que no té cap mena de trellat i sobre el que al final s'acaba consumint pues, aplicar tot el tipus d'estratègies que tinguem a l'abast de la mà. I jo crec que en això de l'aigua, si voleu, acabem que són les 8. Sí. En Noruega és el que fa un plat d'anys que l'aigua és i llavors, una mica part d'això, respecte al salvi de l'aigua, fa uns anys aquí es va insistir molt, que no consumeixen tant d'aigua, aquests i el que passa és que no recordo el nom del però els veïns, quan van fer tant salvi d'aigua, que llavors d'això, l'Ajuntament es va trobar a l'hora que cobrava els impostos, els que agregava l'aigua havien sigut molt baixos. Solució, va pujar el 20% però no de l'aigua. I no tens de l'aigua i llavors no tenim ingressos, doncs ja pujava el preu. És... Estalvi energètic i l'estalvi ve del canvi climàtic, tot això hi era. Jo ahir sí que penso que n'hauria que anar cap a una taxa, diríem, bueno, que també n'hi ha en certa mesura, no? Progressiva, que vagi a pujar molt el preu conforme gastes més aigua, direm d'alguna forma ponderat en el tipus de vivenda, etc. Però és de veres que és un... En el País Valencià tinguem una epidèmia d'aigua gratis en els anys 80, no sé si també, però ahir bueno, és una ciutat molt agrícola, sobretot en la part que voreja d'alguna forma. És molt muntanyosa, però la part que no és de muntanya és molt agrícola. I n'hi hagué, no sé, era arribar a la democràcia en molts ajuntaments per a guanyar-se el favor dels votants. Em direix, l'aigua gratis, no patiu. Quin va ser el resultat? Que les pèrdues d'aigua eren espectaculars perquè com era gratis ningú arreglava l'aixeta, ningú reparava això, ni les sèquies ni tal. I molta gent se queda al·lucinadíssima quan li dic que en València 27-28% de l'aigua, ara han reduït un poc, però el 27-28% de l'aigua es perd. Però com és? Un terç de l'aigua, això és possible? I tant que és possible. I entonces, els preus baixos de l'aigua en certa mesura incentiven això. On està el límit? On està la forma de fer que siga just i equitatiu i a la vegada s'incentiva l'estalvi i tal, jo ahir ja no m'atrevisc a dir-ho, però des de luego l'experiència que acabes de contar és prou significativa. Molt bé, doncs moltes gràcies i aviam aquesta segona edició corregida i augmentada. Això és l'editorial. Moltes gràcies. Enhorabona pel llibre i per la manera com l'has presentat i has afegit coses. Molt bé. Gràcies.